Si simplement el que ets és un contacte estret, el que hauries de fer, i aquest és el gran missatge que hem d'enviar en un entorn de transmissió comunitària amb un volum molt elevat de casos, és quedar-te a casa. Quedar-te a casa, fer bé les mesures d'aïllament i ja està, i no patir. Si et trobes malament, el sistema respondrà, com fa sempre. Però si no et trobes malament, queda't a casa.